Hola a tots, això és Assassin's Creed Odyssey i comencem el capítol 260, ja ho dic bé, d'aquesta sèrie. Estem a Lòcrida, a la vila d'Alpè, fent les missions secundàries que ens havia encomanat en Megacles i hem acabat en el capítol anterior fent la defensa de... Mira, està aquí. La defensa de la ciutat dels bandits. Ho hem aconseguit vèncer els bandits amb la seva ajuda. I ara doncs ens queda veure qui és aquest portador de l'àliga, que és el que resulta que havia vingut aquí amb la missió de sabotejar totes les defenses del P contra els bandits. Per tant, segurament estava compitxat amb els bandits. Anem a desemmascarar-lo, a veure qui és, i li direm 4 coses. I amb això acabarem aquesta cadena de missions d'aquí de Lòcrida i quedarà molt poc ja per acabar aquesta regió i continuar cap a la següent, que serà, amb tota probabilitat, Fòcida. Però abans hem d'anar cap allà i veure qui és aquest portador de l'àliga i farem aquesta missió, acabarem així aquesta missió de les històries perdudes de Grècia. Hi ha un mercenari, però em penso que... Ah, no, està per aquí el mercenari? O és ell? És ell! És ell! És un mercenari, clar, òbviament. Sí, ja ho sé, òbviament que és un mercenari. Quina animalada estic dient. El portador de l'àliga és aquest. Aquell conegut com el portador de l'àliga va ser capaç de desmembrar Lòcrida sense cap ajuda, aprofitant-se per igual de la gent del lloc i dels pirates que navegaven en aquestes costes. A part d'això, poc més se sabia d'ell. D'on venia i què es proposava fer a continuació? Què porta? Una espasa falsificada. Un mercenari de pega. Doncs... amb la gran quantitat de mercenaris que hem liquidat, aquest ja no serà un problema. Vinga, hem arribat. Mira, no, aquest no porta una àliga. Aquest porta un pollastre. Aquest és l'Ícar. El seu Ícar. No vegis quin portador de l'àliga. Porta un gall. La verdadera portadora del águila. Ya sé por qué falló la invasión. No he dejado de arreglar tus estropicios desde que llegué. Sí, un desastre glorioso. Los piratas me pagaron por debilitar las defensas del pueblo, pero no creí que sería tan sencillo. Ha habido muertos por tu culpa. Yo no maté a nadie. Fuiste tú. Pero hacemos un gran equipo. Yo robo unas herramientas o destrozo la forja de un viejo. Envío a un lelo a un monte lleno de bandidos y extravío el corcel de un general. Luego solo hay que sentarse a ver cómo siembras el caos. Aquest és l'Aristófanes, la veu de El hecho de que l'Aristófanes. Megacles y los piratas te hayan pagado es solo un extra. Todo el mundo paga por escuchar lo que quiere oír. No el puc Voy deixar a hacer viure. justicia. L'haig Que de matar. su ira caiga sobre ti y sobre mí. Ha de morir. Ha de morir. Em cau fatal aquest. Pollastre. Chica. Ícaro se va a poner morado con tu cabeza, pájaro inútil. Sí. Què et pensaves, tu? El tirem a baix o què? M'agradaria tirar-lo a baix, però no sé com fer-ho. Mira, que fa mal aquest, Toma. M'agradaria tirar-lo a baix, però no sé com fer-ho.
Sense la patada espartana no el puc tirar baix. ¡No! ¡Apagadlo! Aquí et quedes. Tu i el teu pollastre. Ja està. És més, ara em fotré el gust de tirar-te baix de tot. No ho he pogut fer estant tu viu, doncs et tiraré estant mort. Apa. Vale, doncs ja estem, tu. S'ha acabat el portal de l'Àliga, s'ha acabat la cadena de missions aquesta cadena de missions de la història perduda de Grècia. A veure, què apareix aquí? Què més hi ha? Hi ha algú més aquí? Còrax, l'amant d'Euterpe. Bé, aquest és un que ens està buscant. Per cert, un moment. Aquí a l'inventari tenim 50.000 coses, no ens ho acabarem pas, totes les coses que tenim aquí a l'inventari. No ens ho acabarem pas. Fixem-s'hi tot el que tenim aquí. És brutal tot el que tenim. Bueno, podem fer una mica de neteja d'algunes coses, però el que haurem de fer és anar millorant una espasa falsificada. Fora. Espasa familiar. Bueno, deixem-la. Espera't, hi ha més coses aquí. Això de moment no ho destruiré perquè segurament necessitaré els dracmes, Necessitaré segurament més dracmes que... Necessitaré més dracmes que materials, em penso, Perquè materials en tinc bastants. Hòstia, quina quantitat de coses he aconseguit recollint per tot arreu amb aquests últims capítols. M'he fet un fart de recollir coses, No parlem ja de cascos. Cerimonial, fora. Cerimonial. Ciutadi de viatge. Hòstia, un 24% a soldats atenencs. Aquest d'Euclita... no m'agrada. Aquest fora. El de Polamarca és xulo. Aquest fora. Aquest fora. El d'Orfeu, fora. Fora. Aquest mecènic el guardarem encara, tot i que no m'agrada tampoc, Fuà, quina quantitat de coses que no m'agrada, són lletjos. Aquests fora. Els dares els guardarem, aquests els guardem. Tinc uns altres dares. Un any de caça, un any d'assassinat, aquests fora. Al final ho acabaré destruint tot perquè no necessito tantes coses. Mira aquest, a veure què tal. És un típic. Aquest és un atenenc, típic també. Un de mercenari, està bé. El de bronze també està bé, però de moment jo em quedo amb el que porto. El d'Amazona, que és espectacular, aquest fora. Això és fatal, lletgíssim. Després, espera, no en tinc més aquí baix. Aquí, en tinc un altre, és de mercenari, fora. Aquí. Això fora. Això fora. I això fora. Vale, amb això ja ho tinc. Habilitats, tinc una disponible. A veure, pujarem una d'aquestes d'aquí. Que aquí hi ha moltíssima cosa per pujar. On vaig posar un punt? Jo vaig posar un punt en algun lloc i no recordo on. A combat, em penso. Aquí. Salut recuperada del bloquejar. Sumem una miqueta més aquí. I vaixell. Aquí tinc una nova mercenària que vaig reclutar en el capítol anterior, Galena la Ràpida, de moment es queda aquí. Fantàstic, doncs, a veure, anem a mirar què ens queda per fer aquí. No ens queda gran cosa, perquè això ja és Màlide, que potser seria el pròxim lloc on hauríem d'anar, Màlide, ja en parlarem. Aquí ja està, aquí ja estem. No sé que vulguem matar el Madó, no crec. Aquí tenim un campament militar que es podria fer. I això és el que faré. Com que ja no hi ha més tallar a l'altra banda. Haurem de fer una mica de volta, Com que ja no tinc
No tinc més missions aquí, puc acabar de fer les ubicacions. I acabar de netejar aquesta zona de Lòcrida, que ja està, és petiteta. Però bueno, aquesta missió, bueno, no ha estat malament, aquesta missió del portador de l'àliga. Aquest combat final ha estat molt bo, sobretot aquesta mirada que s'han fet entre ella, el portador de l'àliga, l'Ícar i el pollastre. Sí, ha estat curiós, molt curiós aquest enfrontament. Bueno, aquestes missions tenen aquest toc d'humor. Aquest joc, en realitat, a part de tot el dramatisme que té... No puc passar per aquí. Aquí tenim aquí un altre. Encara quedava un gat. O un no, dos en queden. Un no, dos no. Hi ha una tira de gats aquí. Un altre. No el toco, ara. Una altra vegada. Tinc mania de saltar-me a sobre. Aquest és Mirasol. Ara, home. Hòstia, aquests gats tan molestos. A veure, va, marxem. Marxem d'aquí. El campament dels gats. Vale, anem a fer aquest campament d'aquí. I de pas també ens desfarem de la... No, aquesta fletxa no. Aquesta sí. Oh, merda, s'ha escapat. He fallat. Mira, vaig a Ícar aquí. Veloz y certero. Gracias, amigo mío. Què passa aquí? Què està passant aquí? No, un gat. Un linx. Vale, doncs aquí dalt tenim el campament aquest. Campament militar. Hi ha poca cosa. Aquí un capità, subministraments de guerra, un tresor i pocs soldats. Això serà fàcil de fer. I ens vindrà bé. Vale, ja els tinc tots. Ens vindrà molt bé per anar acabant tot això. Una cosa que haurem de fer aviat és anar a millorar l'equipament de la Cassandra, que ja toca. Tenim recursos... Puc entrar? No puc entrar. Ah, per aquí sí. Tenim recursos i ja toca millorar tot aquest equipament. Oh, no l'he matat. Ara sí. Estan entretinguts. Estan entretinguts però m'han vist igualment, Que malament, no encerto res. Ara l'he tocat. No sé qui estan atacant. Han tingut una invasió. Bueno, més val que vagi a participar-hi. Un moment. Anem a participar una mica. No vas a escapar de mí. Anem a repartir una miqueta. Mort. Hòstia. Ara. Hòstia, aquest. Pega fort, aquest, Morts. Anem a saquejar tot això. Bueno.
Hòstia, el poder nacional està molt baix, Potser podríem atacar aquesta zona? Perquè veig que el poder està molt baix. Ja està fet aquest campament militar. Una ubicació més, o menys, depèn de com la veiem. Vale, una ubicació menys. Vale, tota aquesta part d'aquí ja està. Mira, ja puc fer una batalla també. I la farem, la batalla. I a més, et diré més, la faré ara mateix. Perquè aquesta és una zona d'Esparta i nosaltres, com sempre, anem a Atenes. Per tant, ens anem ara mateix a ajudar una vegada més a Atenes. Ajudarem una vegada més a Atenes. En aquest cas a conquerir aquesta zona de Màlide. I així doncs fem una altra batalleta més. Que sempre va bé per acabar la zona. Fer una batalleta. Que ens doni uns bons dracmes. Una bona experiència. Tenim els atenencs. Bueno, anem a ajudar-los, va. Ah, la poderosa guerrera de la lanza rota. ¿Te apetece acompañarnos y diezmar la vanguardia de esos cerdos espartanos? I tant. Muy bien, me apunto. Me alegro. Enviemos a los espartanos al Hades. Estic disposada. Ah, el camp de batalla. Haremos las espadas con su sangre. Vinga, a matar espartans. A repartir foc. Vale, anem a fer servir. Compte. Comandant, he de matar un comandant i ja sé com fer-ho. No, aquest no! M'he equivocat. Va, tornem-hi. Ara sí. Un esparta menys. Mercenari. Mercenari. Voy a empapar la tierra con tu sangre. Sí, senyor. Mira si tens pebrots, malparit. Reto. Fora d'aquí.
Ui, que em maten. Ala. Hòstia! Hòstia, això no m'ho esperava. Vaya combo m'ha fet aquí. El tenia mort, eh? Bueno, ho tornarem a intentar, va. És que no estic fent servir les habilitats especials gaire i les haig de fer servir més. Portadora del águila, justo a tiempo. Se avecina una batalla y nos vendría bien una mercenaria de tu talla para conquistar la frontera espartana. Lucharé con vosotros. ¡Ja! Una guerrera de verdad. Los espartanos van a hincar la rodilla. A veure si ara surt millor. Haig d'anar més pels comandants, el primer. Però bueno, clar que haig de fer una mica de tot. Matar tot el que se'm posi pel davant. Hoy es Esparta. Ai, m'he equivocat de botó. A veure, anem per un comandant que hem de començar a matar. Ja en va un. Hòstia. Aquí el tinc. Tu. No, si ja bloquejarà ja. Ara ho veuràs tu. Ara te la fotré. Mort.
Ara sí. Bona matança, sí senyor. Ha costat una miqueta, però finalment victòria. Sí senyor, hem aconseguit una bona quantitat de coses. Déu-n'hi-do. Ha estat una batalla d'aquelles importants, fortes, intenses, com totes aquestes batalles, però ha anat bé. I amb això jo crec que ja posarem fi a la nostra activitat aquí a Lòcrida. I en el següent capítol doncs jo crec que ja ens començarem a traslladar cap a una altra regió per anar avançant una mica en el joc. Així doncs, Deseando posarte, ¿no? sí, després de tot el capítol d'avui ja convé descansar una miqueta. Deixarem a la Cassandra i a l'Ícar aquí descansant i en el següent capítol continuem les aventures d'aquest Assassin's Creed Odyssey. Fins aleshores.